Sempre m'han agradat les coses joves, fresques, brillants, que siguin actuals, que m'ho facin passar bé, amb un toc sutil. Que pugui compartir. I 100% d'equip. Xarel·lo Penedès. Penedès, l'origen del nostre vi. En el programa d'avui parlarem del procés de la vinya. Visitarem Oriol Rossell, una petita empresa familiar que ha apostat per la qualitat. I tastarem els vins Roca Plana i les cerveres d'Oriol Rossell. El procés que es du a terme per elaborar un vi és llarg i complex i depèn en gran mesura del cicle vegetatiu de la vinya, un cicle natural que es repeteix any rere any i s'inicia amb la brotació. El cicle vegetatiu és la vida anual de la planta, del recorregut que fa cada any la planta. És a dir, que comença amb la brotació, amb el creixement del sarment, posteriorment el creixement del raïm, l'engreixament d'aquest raïm, la maduració, que és un procés bastant complex, perquè aquest raïm va acumulant sucres i va disminuint el contingut d'àcids, i finalment la maduració, i el final del cicle, de fet, de la vinya, és la caiguda de la fulla. Tot i ser un procés natural, el viticultor ha d'intervenir durant gran part del cicle per obtenir el fruit desitjat. Al llarg de l'any, el viticultor va intervenint de forma bastant constant a la vinya. Per exemple, durant l'hivern, es diu que no hi ha fulles, el que és el repòs vegetatiu, l'operació que predomina és la poda. A part, també hi pot haver un treball del sol que es fa més o menys a partir de la caiguda de la fulla, ja es llaura el terreny per deixar-lo esponjat i perquè reculli aigua. La climatologia juga un paper cabdal en l'evolució de la vinya i condiciona el treball del pagès. A partir de la brotació, segons la climatologia, s'hauran de fer uns tractaments en funció de que plogui o no plogui, s'haurà de tractar el míldiu o no s'haurà de tractar tant, depèn dels anys. Tot i que el cicle vegetatiu és el mateix, cada varietat de raïm evoluciona al seu ritme. Hi ha unes varietats primerenques, molt primerenques, per exemple, de les que tenim per aquí, el chardonnay i el xarel·lo són les més primerenques de brotada. Posteriorment hi ha una brotació del macabeu, del merlot, de l'ull de llebre, etc. I, finalment, una brotació de les varietats més tardanes, com pot ser l'aparellada. Aquesta diferència de data de brotació es manté una mica durant tot el cicle vegetatiu i també en el moment de la collita. El procés vegetatiu d'una zona vitivinícola està condicionat pel clima, el terra i la topografia. El Penedès és un territori amb un clima molt suau on la brotació és força primerenca. Llavors el Penedès és una zona on la brotació és relativament primerenca. Aquí, generalment, la collita aquí al Penedès comença al mes d'agost i les varietats que van destinades a vi tranquil s'espera que puguin tindre una graduació una mica superior i, per tant, s'escullen uns dies més tard. La collita es du a terme a finals d'agost i és el resultat de la feina de tot un any. Un fruit que s'analitza en barems de qualitat i de quantitat. El conjunt de la collita ve donat per diverses qüestions. Primer, procés de maduració, de quines temperatures hi hagin, sobretot del juliol en endavant, que no hi hagi cap malaltia, el número de raïms que han sortit, que varia cada any una mica, i després la grandària que agafa aquest raïm. El cicle de la vinya es repeteix any rere any des de fa segles. Està en mans dels pagesos guiar els ceps per tal d'obtenir el resultat desitjat. La finca Can Cassanyes és el cor de les bodegues Oriol Rossell. Situada a cavall entre les comarques de l'Alt i el Baix Penedès, té una extensió de 80 hectàrees de vinya on hi predomina el xarel·lo.
A la finca també hi trobem la masia Cassanyes, una masia datada del segle XVII que la família ha passat de pares a fills durant els darrers 400 anys, així com la seva passió per la viticultura. Des de petit, la família ha influït a que t'estimis a les vinyes, vius al camp, vius a la masia, tot és una mica diferent, no? És aquest amor que tens per la terra. Jo des de petit ja agafava un tractor, ja els olors, els ceps, la viticultura la mames des de petit. I això jo crec que és un plus una mica de que sigui un negoci adquirit a uns anys posteriors. Amb una gran tradició en el món vitivinícola, Oriol Rossell fa temps que va decidir tornar als orígens i ampliar la seva oferta elaborant vins de qualitat. Ja que tenim els ceps, tenim les vinyes, tenim les varietats, jo crec que era lògic també tornar als orígens una mica, no? Perquè és que a Cassanyes tota la vida s'havia fet vi. Era aprofitar també tota la xarxa comercial, la manera de treballar, el celler, per fer uns vins. Oriol Rossell es caracteritza pels seus vins molt elaborats i una producció reduïda i treballada. Són vins de terroir, són vins de finca. Les Cerveres és d'un cru molt especial, concret, d'una vinya de més de 50 anys de xarel·lo i que costa d'elaborar, o sigui, s'han de tirar raïms a terra, una poda molt curta, és una vinya de molt poca producció, després té aquesta fermentació dins la bota, al 100%, té una criança dins la barrica de més de 6 mesos, per tant és un vi molt concret. L'objectiu de la marca és adaptar-se al tipus de terres i varietats de raïm per a produir els seus vins. Després tenim el Virolet, que és un altre xarel·lo 100%, que té una criança latina durant 4 mesos amb les seves mares. També és d'una vinya també concreta. El Rocaplana, que és una vinya que vaig plantar fa anys de Xirà, amb un coster que em va semblar que podia ser molt interessant. Llavors, què passa? Que aquests vins són de finca, o sigui, són de terroir, buscant els diferents tipus de terra i els diferents tipus de vinya que tenim a la finca. Un dels objectius de la bodega és donar a conèixer el Penedès i convertir-lo en un ferm referent vitivinícola per al gran públic. Creiem que el Penedès estan tan a prop de Barcelona. És increïble que una regió vitivinícola tan a prop d'una ciutat no estigui més explotada, no vinguin més turistes aquí. Jo crec que és el repte de tots els penedesencs i dels cellers. Crec que s'està enfocant bé i esperem que d'aquí uns anys tenir una regió vitivinícola tan important com una ciutat tan turística com Barcelona ha de ser molt important. A més de l'elaboració de vins, Oriol Rossell aposta de manera clara per l'enoturisme per donar a conèixer els seus productes i la seva manera de treballar. Oriol Rossell, des de fa un any o dos, estem ja començant amb el tema de l'enoturisme. Jo crec que és una activitat més que en un entorn com tenim com nosaltres, que tenim la Casa Pairal del segle XVII, que tenim les vinyes al voltant de la finca, que tenim el celler del 1908, el que volem molt és que el turista interactuï molt amb tot això, que vegi una família viticultora, que tota la vida ha viscut a la masia, que vegi com treballem el dia a dia, que palpin, que toquin la vinya, que vegin com elaborem el vi, com elaborem els caves. L'esforç i la constància són dos dels valors que més destaquen d'Oriol Rossell. Fer bons vins i fer una marca no és un negoci ràpid. Això són molts anys de lluita, de no tenir pressa, de buscar la qualitat, de buscar els canals de venda adequats per aquesta qualitat. És un tema de temps i de que t'agradi. T'ha d'agradar el negoci, t'ha d'agradar la vinya, t'ha d'agradar el vi. La finca familiar de Cal Cassanyes és l'emblema d'Oriol Rossell, una bodega que desprèn tradició i història sense deixar enrere la pràctica d'una agricultura ecosostenible i de respecte amb el medi ambient. Avui tastarem dos vins d'Oriol Rossell, les Cerveres i el Rocaplana. Les Cerveres és un vi fet 100% de xarel·lo amb fermentació i criança de 6 mesos en botes de roure francès. Aquest és les Cerveres, d'Oriol Rossell, un xarel·lo d'una parcel·la molt concreta, de vinyes de més de 35 anys i que ha fermentat i ha tingut una criança amb botes de roure. D'aquest vi només se'n fan 750 ampolles. L'efecte de la criança i sobretot l'evolució després en ampolla ha fet que tingui una intensitat de color alta, tenim uns daurats, però encara amb uns reflexos grisosos que li denoten una vida bastant llarga. Amb nas es combina una fruita molt madura, una part cítrica també madura, més que la llimona típica, ja aquí comencem a trobar-hi fins i tot un toc de pell de taronja.
Tenim un vi molt estructurat, un vi que quan el notem a la boca notarem que té pes, que ens omple tota la boca, amb greix i amb volum. La Cerveres té un postgust molt llarg, amb molta intensitat de gust. Tornen una altra vegada tant la fruita madura, els punts de torrats, de la criança i aquesta sensació cítrica. És un vi de reflexió, per tenir una copa, per anar ensumant, per anar tastant i veient com evoluciona constantment, com van canviant els matisos, les olors, els sabors a la copa. Un vi que pot acompanyar qualsevol tipus de menjar, però que també podem acompanyar tranquil·lament d'un llibre, i està per la lectura i la degustació. El Rocaplana és un monovarietal de Syrah que s'elabora amb els raïms procedents d'una sola vinya de la finca familiar. Aquest és el Rocaplana d'Oriol Rossell, un vi negre fet amb la varietat Syrah i que té una criança de 8 mesos en bota. Tenim un vi que a la vista encara denota molta joventut, molta intensitat de color, un color cirera molt madura, un reflex fins i tot encara un punt violaci, un vi amb una intensitat molt alta de color, que si posem els dits per sota amb prou feines veiem l'ombra de la silueta. Un vi que amb nas ens marca molt el que seria la varietat Syrah, aquesta fruita negra, un puntet d'espècia, un lleuger record una miqueta floral. Un vi on a la boca hi trobem estructura, però molt ben domada. El taní, la sensació aquesta terrosa, un puntet d'amargor, és molt rodonet. L'amargor és molt lleugera i la sensació és més aviat olosa. Tenim un vi amb una tonicitat molt present, amb bastanta estructura, però tot i això és un vi molt fàcil. Si ja ens hem començat a iniciar en el món dels vins negres, n'hem tastat algun de suavet, algun altre potser amb una miqueta més d'intensitat, podem anar a buscar aquest vi, un vi amb caràcter, però en el que no li hem de tenir gens de por. La setmana vinent parlarem sobre el cultiu ecològic de la vinya. Visitarem el Bet i Noia, pioners en viticultura ecològica al nostre país, i tastarem els vins Velat i el Fanio del Bet i Noia. El poc fet però no molt vermell sense salsa pel Miqui. El molt fet amb doble de salsa i verduretes per la Marga. I el tallat per la meitat ni molt ni poc fet sense sal, sense pebre, amb unes gotes de balsami per l'Eli. Per sort amb el vi, tots ja estem d'acord. Penedès, Penedès, l'origen del nostre vi.